És l'hora del passeig. Tinc amo. És en Superman. Ja em llevo. El meu gos és fantàstic, però no relaciona gaire bé amb altres animals. Més aviat em fa fàstic. Ensumar és un dels grans plaers de ser gos. L'altre és poder-te llevar qualsevol part del cos. És el que faig tot el dia. Això explica l'Ale. Què et passa? Tots tenim superpoders. Ho he d'acabar de controlar. No he vist res, tranquil. El meu millor amic corre perill i m'heu d'ajudar. Som animals abandonats, però som més forts del que et penses. Ells activa l'escut caní. Què és un escut caní? Ah! Evasió! Podria tenir un martell màgic o alguna cosa.